Hola companys, companyes. En primer lloc, com sempre, desitjar que estigueu tothom molt bé. I res, avui volia fer-vos un petit vídeo per a aquelles persones que estiguin fent servir Classroom o aquelles que tinguin la intenció de fer-lo servir. Una coseta, un detallet molt breu que potser ja sabeu, però que per si de cas no ho sabeu és força interessant. És la interacció que ha proporcionat Google de la interacció de Classroom amb Meet. Val? Com podeu observar, ara acabo d'entrar en una de les meves aules i si observeu aquí tinc la icona de Meet. És a dir, tenim aquí dalt, com sempre, la connexió a les carpetes Drive, la connexió a Google Calendar i ara tenim la icona Meet. Aquesta icona no surt per defecte. És una actualització recent, una millora que ha fet Google i que l'hauríem d'inserir si a nosaltres ens interessa aquesta opció. Com es faria? Com s'insereix aquesta opció? Doncs si anem aquí a la icona de configurar, ens apareixerà aquí a sota, aquí us apareixerà l'opció afegeix Meet. Jo ja la tinc afegida i tinc aquí l'enllaç. I després també tenim l'opció de visible per a alumnes o no. En principi, per defecte, una vegada afegiu, us sortirà que no és visible per a alumnes. A veure, jo no li veig massa utilitat que no sigui visible per a alumnes, més enllà de si en una aula o en una classe Classroom formeu part distints membres del professorat i voleu que sigui únicament una eina de trobada del professorat per elaborar materials conjuntament dintre de l'aula Classroom. Per una altra banda, jo ho habilitaria, fer-ho visible. És important, si teniu distintes aules de Classroom, podeu fer-ho visible en alguns i en altres no. En el moment en què li doneu a guardar, a deixar, ja us apareix la icona. En principi, pot aparèixer una eina poc útil, no? Perquè puc anar al calendar i puc crear jo un event, una videoconferència, una trobada amb l'alumnat o amb el professorat, en aquest cas amb l'alumnat, no? Perquè jo la veig una eina bastant potent per a l'alumnat, i convocar-los a una hora. Però més enllà d'això, és més útil del que pareix. Ens pot aportar qüestions com, per exemple, la típica trobada que fan els nostres alumnats a la biblioteca per treballar amb tasques individuals, però per treballar i col·laborar uns entre altres i ajudar-se uns entre altres, doncs tenen un espai de videoconferència acadèmic, perquè està dintre d'un entorn acadèmic, que és la nostra aula dintre del nostre G Suite de l'institut, i poden estar treballant a la mateixa hora una assignatura, un mòdul, i estar fent una videoconferència de Meet per estar ajudant-se, per estar contribuint, per estar col·laborant, simplement donant-li l'enllaç i unir-se, poden trobar-se alguns alumnes. Una altra utilitat és que ens permet, és una eina acadèmica molt útil també si hem d'alguna manera configurat o hem elaborat propostes d'activitats de treball en equip, de treball en grup, i d'alguna manera l'alumnat ja té una eina acadèmica on trobar-se. No cal, si no volen facilitar-se el seu telèfon mòbil o no volen facilitar-se, no sé, qualsevol dada personal, doncs tenen una eina que els permet tenir trobades per treballar aquella activitat grupal o d'equip. I també ens pot servir per fer una assistència ràpida a un dubte d'un alumne o d'un alumne, és a dir, us poden fer una pregunta en privat, doncs mira, tinc aquesta problemàtica en aquesta activitat, doncs li pots dir a l'alumne o a l'alumne, mira, connecta't un segon a l'aplicació Meet del Classroom, que la poden fer directament perquè apareix la icona també en el mòbil, així com en el PC, en la versió de PC, en el Classroom, i en un segon li pots fer una assistència a l'alumne o a l'alumna i
i ràpidament doncs, resoldre aquells dubtes i no tenir que fer una convocatòria en el calendar per passar-li l'enllaç. Això pel que fa a la icona. També el tauler d'activitats, que també és força interessant, el que fan és donar-nos l'enllaç. En vez de donar-nos la icona, ens donen l'enllaç. Per a què pot servir? Doncs per convidar una persona externa. Imaginem que estem fent una activitat puntual i volem convidar un altre profe o a un altre alumne, etc. Recordeu que a l'hora d'elaborar les activitats també podeu agrupar-les per alumnes, per tant, poden tenir aquestes trobades de Meet per grups d'alumnes. Bé, simplement volia explicar-vos aquesta eina. Penso que si no la teníeu ja, que heu creat recentment, igual ja la teniu habilitada. Jo que tenia les classes des de l'inici del curs no ho tenia. Em pareix bastant útil per les qüestions que us he explicat i res, si no coneixeu de la seva existència, doncs animo a que si us pareix interessant l'habiliteu i comenceu a fer ús d'ella en un entorn acadèmic. Res, fins aquí i estem en contacte i els millors desitjos per aquest període que encara queda. Vinga, una abraçada.